I ara canviem d'esport i tal com us hem promès a l'inici del programa, avui al plató ens acompanyen dos representants del Club Judo Palamós per parlar de la Copa d'Espanya Veterans Internacional de Catalunya que se celebrarà a Palamós el 25 de maig. Avui qui ens acompanya són l'Aurora Hernández, que és la presidenta del club, i també en José Contreras, que és competidor veterà del club. Així que molt benvinguts de nou al plató de televisió Costa Brava. Gràcies. Volem saber primer com anirà tot plegat. Se celebra aquesta Copa aquest dissabte 25 a Palamós, oi? A Palamós, al pavelló esportiu. Sí, a les 3 de la tarda tindrà inici el campionat. Tenim previst que duri unes 3 hores, entre 3-4 hores, clar, depèn de com vagi, depèn dels hipons que facin o no. I bueno, en principi està previst, ja dic, per la tarda fer això i al matí fer com una mena d'entrenament interclubs, que se'n diu. Per tant, comença el matí amb entrenaments i el que és la competició com a tal serà a la tarda, no? Sí, a partir de les 3 de la tarda. I quanta gent hi participa i qui hi participa per edats? Com funciona? De competidors tenim al voltant de 95 competidors, que venen majoritàriament són catalans, però hi ha molts que venen també d'Andalusia, del País Valencià, de Balears, d'Aragó, em penso que ve algun també, i després tenim també 4 lituans, 2 coreans, un que ve d'Alemanya, i francesos alguns també. Ucranians algun també. I algun ucranià també. José, tu que hi has participat, com és poder formar part des de dins d'una competició com aquesta i poder-te enfrontar també a tota aquesta gent que m'has explicat, gent de fora de Catalunya i de fora d'Espanya també? Clar, és complexa, no? Però sí que és veritat que la Copa d'Espanya de Catalunya pertany a diferents Copes d'Espanya. Comences amb Madrid, Copa d'Espanya de Madrid, Madrid, després passes a... També hi ha la de Vitoria, també la de Catalunya, també està la d'Andalusia, després també està la de València, i tot finalitza el mes de desembre, que finalitza el Campionat d'Espanya. Per participar al Campionat d'Espanya tu has d'haver participat en mínim 2. Doncs una competició és complexa, sobretot perquè tens una edat i hi ha diferents categories, i l'interessant és veure gent de 60, 70 anys, o de 30, 40, que segueixen competint com si en tinguessin 20, no? I aquest any jo penso que és especial atenció perquè venen dues persones que han sigut olímpiques, o sigui, dues persones que han estat als Jocs Olímpics, que han sigut campiones d'Europa, i jo penso que tenir aquest nivell és bastant important, no? I des de dintre, és complexa perquè t'has d'afrontar gent que és molt bona i que ve més entrenada. I en el meu cas, jo em vaig lesionar el mes de febrer i estic sortint de la lesió, però juguem a casa. I quan jugues a casa has de tirar. Sempre és especial, no?, poder-ho fer a casa, perquè clar, què implica pel club poder-ho celebrar a Palamós? O sigui, és de Catalunya, però se celebra a Palamós. Nosaltres és la segona vegada que ho fem. A part d'en José, també tenim en Cristian, del club, que també competirà. I, representa tot un repte, perquè nosaltres no deixem de ser un club petit, per dir-ho d'una manera, i, per nosaltres, sobretot l'any passat, aquest any anem com més entrenats, no? És que ja és la segona vegada i és com més... ja sabem el que anem, no? Però l'any passat va ser, molt d'estrès, molt de nervis, perquè era la primera vegada que organitzàvem una cosa així, amb tanta gent de fora, acreditacions, passatges, gent de la federació, perquè també hi havia el president de la Federació Catalana i un delegat de la Nacional, també. I, clar, per nosaltres és un repte, però, aquí estem. I després de passar tants nervis, suposo que la valoració final va ser positiva. Sí, jo crec que sí, la gent va estar molt contenta, els competidors molt bé. A més, el que és el pavelló, van fer 3 tatamis, van fer una zona d'entrenament. A tothom li va agradar molt com estava distribuït el pavelló. I jo crec que van sortir bastant... De fet, hi ha gent que repeteix aquest any, vull dir que suposo que sí que li va agradar. Bon senyal, no? Sí, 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 molt bé. I pel qui no ho sàpiga, pel que fa a edats, grups, com ho escolliu? No sé si hi ha un sorteig per qui et tocarà competir o com funciona això. Sí, això al final, les Copes d'Espanya estan dintre del que és els campionats oficials. El reglament és l'internacional, o sigui, és el reglament internacional, i hi ha unes categories marcades. Habitualment són d'edat, són 30, 35, 35, 40, sí, i a partir d'aquestes edats també hi ha marcatge del pes. Els pesos són 60, 66, 73, 81, sí, fins a la categoria màxima, que és més de 100. A partir d'aquí és agafen edat i agafen pes. El passatge és important, per exemple, en els passatges hi ha gent que baixa pes, hi ha gent que sí, per ajustar el pes i tot, i després competim l'altre dia.
I José, m'has dit que se n'ha d'haver fet dos almenys. N'has fet ja algun aquest any o és el primer? A la de Madrid, que vaig lesionar dos dies abans de fer la de Madrid. Bueno, vaig lesionar i vaig anar a la de Madrid. I vam fer un tercer, però amb la mà molt malament. I encara continuo, però bueno, jo penso que bueno, són oportunitats per a la Mosa especial, perquè és la família, el club, tenim en tots. La idea meva aquest any hagués estat anar al Campionat d'Europa, però bueno, a vegades passen lesions i hem de tirar endavant. Per tant, per mi és important poder competir aquí a Palamós, per mi i per en Cristian, que també al final som els dos del club que competim. Mm. Com és? Entreneu junts? Sí, entrenem junts aquí a Palamós, a vegades anem a fora. El que és important també jo no és només entrenar a Palamós. Tu has d'anar a entrenar a Palamós, t'has d'anar a entrenar a fora, has d'entrenar amb altra gent, perquè si no al meu club hi ha un moment que te coneixes molt i has d'anar com fora, a entrenaments que siguin de la catalana, te'n vas a un altre club a entrenar. I el judo té una cosa molt maca i és que tu si fas judo pots entrenar a qualsevol club. Tu dius, mira, vinc a entrenar i tots ens coneixem, va, pina, no sé què. T'obren les portes totalment, no? No hi ha problema per això. Per tant, vosaltres també rebeu gent d'altres clubs que venen a Palamós a entrenar amb vosaltres? Alguna vegada s'ha fet algun entrenament, sí. I nosaltres també, bueno, després hi ha els entrenaments federatius, que li diuen que a més són entrenaments puntuables, també. I bueno, hi ha molts que es fan a Barcelona, sobretot als jesuïtes de Sarrià i després a Badia del Vallès, també, que és on està la federació, també se'n fan. I nosaltres, els nostres nanos, també, sobretot els que estan en cadet, júnior i així, van molt infantils. Els petitets encara no, però a partir d'infantil endavant sí que acostumen a anar als entrenaments federatius. Ara que m'has parlat una mica de les diferents categories i edats que teniu al club, també et volia preguntar una mica com ha anat evolucionant el club des que va néixer i en quin moment es troba ara mateix. Bueno, jo crec que estem, dintre de tot, en un bon moment. Hi ha una bona cantera. Sí, tenim una important bona cantera. I bueno, jo crec que estan il·lusionats els petits. Mira, precisament aquest dissabte van fer els Jocs Empòrium organitzats per el Consell Comarcal i la Diputació. I bueno, van participar uns quants dels nostres i així va ser com molt, molt divertit, no? Veure'ls amb ells. Bueno, ell en té dos i va participar un d'ells també. Sí, bueno, és divertit. I és molt divertit no? Veure'ls tan petits, no? Com, bueno, com el geni que posen i està molt bé. I bueno, jo crec que sí, que bueno, nosaltres fem tot el possible perquè es doni a conèixer, l'esport, perquè sempre, bueno, és un esport minoritari i bueno, sempre estem, sobretot el sensei, el nostre sensei és molt de picapedra, com acostuma a dir ell, i és molt d'intentar fer coses i que el club es reconegui, de sortir fora, i, bueno, intentem. I és important entendre que el judo no és només la competició. El judo és un esport japonès, per tant hi ha una disciplina japonesa, i jo penso que en el club el que està molt bé és que últimament han anat al Campionat de Catalunya de Kates, que Kates és una altra manera de fer judo, estan allà, l'altre dia hi havia joves allà arbitrant, bueno, jo penso que s'està agafant un dinamisme on estem ampliant una mica el focus, no? I jo penso que hi ha una cantera bastant potent de xavalets que, bueno, que ja comencen, els agrada i els veuen, bueno, Hem de veure el temps. Sí, a veure. Veurem com posa la cantera. Hi ha hagut, com suposo que a tot arreu, hi ha hagut sempre alts i baixos, hi ha hagut moments com més crítics, que deies, ostres, es continuarà, què farem i tal, però bueno, com que mica en mica hi ha hagut, hem com remuntat, i ara portem uns anys que jo crec que estem bé. I no sé si és necessari reivindicar que el judo no només és esport d'homes, perquè moltes vegades, potser quan se'n parla, tenim molt el referent dels homes, però també teniu moltes nenes, de fet, vam parlar molts cops aquest any de la Martina Boquera, per tant, és esport d'homes i de dones, i de fet aquest campionat també és així, no? Sí, també participen, no venen gaires de dones, però sí que algunes sí que ve. I nosaltres, bueno, sobretot a cadet i júnior en tenim nenes, de petites no gaires, però bueno, sí que... Però sí que és veritat que és un esport, ostres, que jo crec que per les noies és un esport que està molt bé. No només perquè és un esport que té una disciplina, bueno, per noies i per nens, o sigui, per tots. Per tothom. Perquè és molt disciplinat, és molt, bueno, el que deia ell, no? És com una mentalitat japonesa, que tot és com molt cerimonial i molt així. Però és que a part, jo ho dic per la meva filla, no? Perquè penso, ostres, inclús com per ella, avui en dia tal com estan les coses, penso, vaig molt més tranquil·la pel carrer, no? Perquè penso, és la seva protecció, no? Saber com reaccionar en certs moments. I jo crec que està molt bé, tant ja dic, per nens com per nenes, no? Per tant, animo a tothom que ho provi. La vostra història amb el judo quan va començar? Com va ser els inicis de cada un de vosaltres dos? Ostres, la meva es remunta fa molt de temps, ja. La meva mare deia que havia de fer un esport
i em va ficar a fer judo. Però com podria haver sigut un altre esport, sí, eh? No? O sigui, no era aleatori. Vinga, judo. Exactament. I després anar al judo combinava amb altres esports, perquè en aquesta edat, a vegades quan tens 7, 8 anys, bueno, doncs comences amb un, comences amb l'altre i tal. I sí que és veritat que cada vegada va ser més el judo, sobretot per les competicions. Suposo que vaig començar també a guanyar, vas guanyant i, bueno, al final el judo és el que t'empenta, no? El judo és un estil de vida, no és només un esport, o sigui, no és només l'esport, és la filosofia, la manera d'entendre, la manera de moure't, bueno, són moltes més coses, no? I jo penso que és un esport supercomplet. I en el teu cas, Aurora, quan comença el teu lligam amb aquest esport? Bueno, jo no practico judo, jo només faig presidència, faig els papers jo, però jo vaig entrar a través de la meva filla, la Martina. Ella va començar amb 4 anys, ara en farà 18, i bueno, a través d'ella va ser quan vaig començar a vincular-me al món del judo, quan ella va començar a anar a algun campionat de petiteta, a campionat, o sigui, a entrenaments d'aquests també federatius, i així que es feien pels nens petits. Va anar pujant de categories, va anar pujant de cinturons, l'any passat va aconseguir finalment el cinturó negre, ja és primer dan, i bueno, i ella continua perquè li agrada. Jo fa uns anys vaig entrar a la junta, després fa, crec que els 5 anys que estic a dintre de la, bueno, que sóc la presidenta del club, i, bueno, i aquí estic, aquí estic. Definiríeu el club com una petita gran família? Sí, sí, jo crec que sí, i tant que sí. I tant. Sí, fem molta pinya, la veritat, fem molta pinya. I sí. Anaves a dir alguna cosa? Sí, que ja tenim en compte que un club tan petit és organitzar una Copa d'Espanya, és molt bèstia. Si estem parlant d'una cosa que és un, bueno, és un esdeveniment important dintre de tot el tema de veterans. D'aquí 2 setmanes hi ha el Campionat d'Europa. Hi ha molta gent que ve aquí a polir coses pel Campionat d'Europa, i jo penso que un club tan petit fer tot això és, diu molt de les persones, no? I és molt maco també veure la gent com organitza, com s'ajuden, bueno, està molt bé. Pensa que per l'organització només estem els membres de la Junta i bueno, els nanos, sobretot els grans, els cadets i júniors, sinó que pares dels nanos també s'impliquen amb l'organització i en donar-nos un cop de mà. Vull dir que és el que dèiem, no? Una gran família, això sí. I ja per últim, tornant a l'esdeveniment d'aquest dissabte, està obert al públic? La gent pot venir? Com funciona? Sí. És entrada lliure, tothom pot venir. Al matí pot venir la gent a veure l'entrenament d'interclubs, que hi haurà nens més petits, i a la tarda poden venir a veure el campionat, que jo crec que valdrà la pena. Sí. Aquest any, jo crec que és, com deia en José, hi ha gent potent. Per competir, vull dir que jo crec que val la pena que vinguin a veure-ho. Doncs des d'aquí els convidem que vinguin a veure, ja sabeu els horaris, el lloc, i que es poden entrar lliurement, així que els convidem. I a vosaltres moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, que vagi superbé l'organització, també per part teva, que moltíssima sort. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.